De la mà de la divisió Motorsport de BMW ens arriba aquest preciós M4 Cabrio. Si qualsevol M3 o M4 ja és prou exclusiu degut al seu alt rendiment, aquest model Cabrio resalta encara més aquesta exclusivitat, perquè conduir un model Cabrio d'altes prestacions és una de les fantasies que tenim tots els amants dels automòbils. BMW reprèn així una llarga tradició de vehicles descapotables esportius. Aquesta és la 5a generació d'uns vehicles que són capaços tant de rodar per circuit com per passejar-se pels bulevards més pijos de qualsevol ciutat europea. L'M4 Cabrio, evidentment, també és part de la gamma de models BMW M3 M4. Així ho indiquen diversos trets de disseny, entre ells els marcats i característics nervis del capó, els cridaners miralls retrovisors exteriors de doble suport, els bombats passos de roda, davanters i posteriors, els paraxocs davanter i posterior també de disseny específic, o la quàdruple sortida d'escapament, revisada aquest 2016 per oferir-nos un soroll encara més excitant. En opció, es poden muntar unes llandes de 19 polzades com les que veieu, que munten uns pneumàtics 2,55-35 davant i 2,75-35 darrere. El BMW M4 es mou gràcies a un motor 3 litres 6 cilindres biturbo que eroga 431 cavalls de potència i 550 Nm d'aparell entre les 1.800 i les 5.500 voltes. Aquesta és la gràcia de fer servir dos turbos en cascada, que sempre hi ha una xifra desmesurada d'aparell motor esperant-te sota el peu dret i que et faran sortir com una exhalació a qualsevol règim de gir del motor. Les prestacions arriben als 250 km/h de velocitat màxima, limitada electrònicament, 280 km/h en opció, i el cotxe accelera de 0 a 100 en 4,1 segons, gràcies a la rapidíssima caixa de canvis automàtica DKG de 7 relacions. El cotxe manté la propulsió a les rodes del darrere, amb un nou arbre de transmissió de carboni reforçat en plàstic i el suport d'un diferencial electrònic específic. Els frens també són específics per a aquesta versió d'M4. Si un cotxe corre, també ha de frenar. Aquest corre molt, ha de frenar molt. Per això fa servir uns discos amb un compost especial que incorpora material ceràmic. En un vehicle d'altres prestacions, la lluita contra el pes sempre és crucial, més en el cas d'un Cabrio, que com sabeu sempre guanyen uns quilos, en aquest cas 260 respecte al cupé, degut als reforços que han sigut necessaris incorporar al perdre la rigidesa que ens aporta el sostre. Aquests esforços per contenir el pes es noten en l'ús ingent de materials com ara el CFRP que podeu veure en aquest reforç del motor. A més, aquest reforç és vital per garantir-nos la rigidesa del compartiment del motor en un vehicle capaç de donar-nos aquestes prestacions tan brutals. La capota elèctrica de l'M4 Cabrio es pot recollir o desplegar en només 20 segons i pots fer-ho en marxa fins a una velocitat de 18 km/h. La insonorització s'ha vist millorada respecte a versions anteriors i ara, amb la capota tancada, es gaudeix del mateix confort acústic que amb el cupé. L'interior de l'M4 és terriblement semblant al de qualsevol dels seus germans de gamma 3 o 4. L'única diferència és que de sèrie equipem un preciós volant M amb les lleves corresponents al canvi automàtic DKG, la palanca del canvi DKG també és diferent i al costat de la palanca dels canvis hi trobem les regulacions de la resposta del motor, de les suspensions i del volant, que podem graduar en modes Efficiency, Sport o Sport Plus. Una de les prestacions addicionals d'aquesta caixa DKG de 7 marxes és la presència d'aquest botó d'aquí. Aquest botó d'aquí governa el Drive Logic i el que em permet és seleccionar a quina velocitat volem que es produeixin el salt entre les diferents marxes. Uns preciosos seients semivac que garanteixen el nostre confort en qualsevol circumstància a bord de l'M4 Cabrio. A més, aquests semibuckets podeu veure que equipen una sortida d'aire calent al clatell que agrairem i molt quan vulguem circular amb el sostre obert en dies que el temps està així. Però segur que esteu farts de xerrera i el que ja en tenim ganes tots és de sortir a provar aquest fabulós M4 Cabrio. La gràcia que té és que el podeu portar absolutament en mode passeig, tranquil·lament, disposa de tots els elements de seguretat necessaris i algun de més, vull dir, té el line d'assist, us manté dins del carril, té el detector de frenada d'emergència, control de creuer de velocitat dinàmic, tots els elements de seguretat per portar-vos a passejar tranquil·lament, és fàcil, és dòcil, respon bé l'accelerador, respon perfectament a qualsevol canvi de direcció, va allà on li diem. Portat a ritmes normals, no té cap complicació més que un cotxe
normal. Tenim, com hem comentat, els diferents modes d'opció de conduccions als que podem acollir-nos. Ara mateix estem rodant en mode eficient, la suspensió amb confort i la direcció amb confort. I això ho podem anar canviant. Podem pensar en mode esport, pel motor, un mode esport per les suspensions i un mode esport també per la direcció. I a partir d'aquí anar-ho complicant tant com vulguem, fins a arribar al límit, que és apretar aquesta tecla màgica. Anem amb esport i això es nota amb la resposta del motor. Si accelerem, sentiu com brama? És excitant. Si li busquem les pessigolles, noi, és una autèntica fera. Per això els vehicles que llueixen una M sobre el seu capó són una llegenda. És d'allò més eficaç. Com s'aguanta, quines frenades, com hi va, quin angle que hem fet aquí i cap problema. Cap problema. Vinga, gas. Sobretot, fins i tot amb el mode Esport o Esport Plus, es mantenen semiactius tots els controls de tracció, d'estabilitat, i això farà que puguem conduir de manera esportiva però absolutament segura i el cotxe sempre es mantindrà dins d'uns paràmetres més o menys controlats. La tempesta perfecta es desencadena en quan apretem el botó M, que són configurables en T2 per tornar ràpidament a un estadi normal. Però si apretem aquest botó ens demana la confirmació perquè anem a desactivar absolutament tots els controls. I a partir d'aquí l'M4 deixa de conduir-se per passar a pilotar-se. Quina bèstia! Atenció, que hi anem! Uah! Brutal! És embriagador! Com hi va? Un autèntic esportiu pota negra, sí senyor. Atenció, que hi anem. A partir d'aquí, a l'eix de darrere sí que se'ns insinua ja nítidament. I com frena. I a més, ara que ja portem una estona donant voltes a aquest circuit, que primer hem filmat les imatges que veieu exteriors, això és absolutament fabulós, la seva frenada per potència i perquè és infatigable. El que us dèiem, aquests frenos porten uns compostos ceràmics que els fan absolutament resistents a la fatiga. Quin cotxe, que exigent que es torna quan ho desactives tot. Això passa de ser, com us dèiem a la presentació, un cotxe per passejar-se pels bulevards més poix de qualsevol ciutat europea a una bèstia en circuit i que al límit en aquest cotxe l'heu de posar vosaltres. Els límits en aquests cotxes el posa el vostre enteniment perquè són molt, molt, molt ràpids. I tot i que circuleu amb l'ESP connectat, els ABS i a més, la sensació de seguretat és tan alta, t'ho posen tan fàcil per anar ràpid, que quan te'n dones compte que vas massa ràpid, segurament serà massa tard, perquè les prestacions estan fora de tota mesura. És impressionant. Poques coses hi ha a l'hora d'anar ràpid que es puguin comparar a un BMW marcat amb una M. Impressionant. Emi! Com ens ha frenat aquí a l'ESP, no us deixarà que us passeu ni una miqueta. Això sí, podreu fer tot el soroll que vulgueu. Però l'ESP es controla, para el cotxe i sortim amb seguretat.
És un cotxe que sempre respon a qualsevol situació. És un esportiu amb totes les lletres. En aquest cas, només una, la M. I amb una en té més que suficient.